Qui és? Bertran, sóc jo, Jonàs. Has de venir de seguida. Ja. Fa quasi 20 anys, però m'has reconegut. Tot està escrit. Ets tu? Seu amb mi. Què t'ha passat? Porte. Però, Jonàs, què t'ha passat? Hi ha moltes maneres d'escapar-se, però només oblidar la teua família i canviar de nom és la correcta. Em sap greu. No tingues compassió, em veig fer-lo soles. Sembla ironia, però ara, gràcies a això, veig tot amb més claritat. Tinc por. No sé, però hem de ser forts. Crec que tot està a punt de tornar a passar. N'estàs segur? He somiat en ella. Apuja, anem a parlar amb a casa. Val. T'agrada ma casa? Per què aquest retall? M'he transformat. És veritat que ja no puc veure, però ara tinc altres habilitats. Què habilitats? Viure una vida de misèria i de dolor? No, ara puc veure coses, captar coses que estem passant per tot el món, molt lluny d'aquí. M'havies dit que havies somiat en ella. Sí, No podem obrar d'una altra manera? ja és molt tard per arrepentir-se. Ara tot comença de nou i saps que tenim una responsabilitat. N'estàs segur? Sí, No sé si vull formar part d'això una altra vegada. ara serà molt més fàcil, no és la nostra germana.